El dissabte 9 de setembre va prendre possessió a la catedral de Tortosa el nou bisbe de la diòcesi, Sergi Gordo Rodríguez. Tot just en el dia d'avui i al Palau Episcopal ha mantingut una trobada amb diferents mitjans de comunicació del territori. Posteriorment, el bisbe de la diòcesi de Tortosa ens ha atès als mitjans de comunicació, on cadascú li han fet diferents preguntes. La meva arribada a Tortosa només tinc que donar gràcies de l'acollida generosa, cordial, per part de tot el poble fidel i sant de Déu que peregrina en aquestes terres de l'Ebre. I a mi el que em toca és no destorbar, sinó potenciar i fer-ho no jo sol, com a franc tirador, com un llanero solitario, sinó en comunitat, comptant amb tothom. No sóc cap messies ni vinc com a líder que té un programa predeterminat. Jo m'he de posar al servei de la meva gent, que són tots vostès, són tots vosaltres, no? M'he de posar al servei d'aquest poble de Déu que ha treballat molt i bé. Primera presa de contacte amb els mitjans de comunicació, en el que també ha indicat que continuarà fent les oportunes visites als diferents municipis, tant de Castelló com Tarragona, que conformen el Bisbat de Tortosa. Per conèixer, ni que sigui amb un primer contacte, la gent d'aquella comunitat. Tant els que van a missa, i una cosa que m'agrada dir, com els que no van a missa, jo estic al servei de tota la diòcesi. I per tant, ja des del primer dia vaig dir que també em posava al servei i a disposició de les autoritats, d'associacions i entitats que poden ser fins i tot d'altres credos, d'altres confessions religioses. Ens trobarem sempre en el servei i el bé comú. El bisbe Gordo ha agraït l'acollida generosa i cordial de tot el poble que peregrina a les Terres de l'Ebre i el nord de Castelló i davant la polèmica de la llengua i l'ús del català detecta una celebració normalitzada de la fe i sense conflicte. Que hi ha una normalització amb la llengua valenciana. Jo el que detecto és que no hi ha conflicte a la comunitat. Parla la llengua que parla, tots som germans. Té aquesta riquesa Tortosa. Les Terres de l'Ebre també tenen aquesta riquesa, també, no?